Au! M'has fet mal. Pots vigilar una mica, si us plau? Ets tu que parles? Sí, és clar. Qui vols que sigui? No hi ha ningú més aquí. Es pot saber què et passa ara? Què fas? I tu també. I per què parles? Jo no estic. On és això? I tu què fas aquí? Per què hi ha tant de juguin i colors? I els meus pares? Para! Calma't, que em mareges. Què vols dir? Però si és una humana... Què vols dir? Que mai ha estat una humana! És perfecta! Titi, la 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 la, titi, titi... Aquí! L'hem trobat! Què fan? Vols fer el favor d'ajudar? Porta la mà. L'hem trobat. Oh, mira com plora. Mama! Oh,
Sóc jo. Els cavalls on són? El grill, el xai, el mussol. Papa, han marxat? Mira, mira, ja no sóc un pallasso, mira. Què dius, Abril? Què et passa? Què fas? M'ha salvat el mono, el mono! El mono.